És un pla local de joventut amb unes prioritats polítiques molt clares i molt, és que clar, diria directament molt, molt d'esquerres. Vull dir, l'èmfasi que hem posat en determinades mesures que es desplegaran amb aquest pla local de joventut són en clau de, també de transformació social. Estem parlant de feminisme, estem parlant d'un acompanyament digne al món laboral, passant per conscienciar quins són els drets com a treballadors. Estem parlant de generar alternatives d'oci més enllà de l'oci hegemònic que es genera a la nit i al voltant del consum d'alcohol. Estem parlant de la participació dels joves, estem parlant de generar un esperit i un pensament crític entre el jovent. És clarament un pla local de joventut transformador pel jovent de la ciutat. Aquestes línies estratègiques principals en són 5. Tenim la de generar una oferta alternativa d'oci potent a la ciutat, és a dir, apropar encara més l'obertura d'equipaments, per exemple, a les tardes pel jovent de la ciutat. També aquesta línia estratègica inclou la qüestió de fomentar relacions saludables entre el jovent. Tenim una qüestió amb l'oci nocturn que és problemàtica en tant a consums d'alcohol en edats cada cop més baixes. I tot això és una qüestió que també ens hi volem posar i volem treballar. Tenim un altre eix principal, és el de promoure el feminisme i les relacions d'igualtat entre el jovent. Llavors aquí entrarien tota una sèrie d'actuacions com campanyes de sensibilització, protocols de prevenció de violències masclistes. Això sí, sempre adreçat molt al llenguatge també més jove i a les actituds masclistes que es puguin donar més en un marc juvenil. També tenim un eix molt important, sobretot donades les conseqüències que estem vivint ja i que viurem a derivades de la pandèmia, que és el de fomentar la formació del jovent i un acompanyament integral a l'ocupació, és a dir, al món laboral dels joves. Creiem que tothom ha de tenir garantit un acompanyament al món laboral independentment dels seus recursos materials, llavors per això ens volem centrar molt, molt en aquest tema. Un tema que també volem treballar és el de garantir i sensibilitzar al voltant de, o generar conscienciació, sobretot al voltant dels drets dels treballadors. No volem abocar nous treballadors al mercat de treball molt precaritzat, llavors creiem que és important que els joves també, quan un cop entra al món del treball, sàpiguen quins són els seus drets com a treballadors i treballadores. Un altre eix és el de la promoció de l'esperit crític i el pensament crític. Aquí entrarien tot tipus d'activitats o projectes dedicats al pensament i al debat des de i per als joves, amb una especial menció a la qüestió de l'emergència climàtica, que és una qüestió urgent per tots els joves de, no de Sant Joan només, sinó del planeta, perquè al final els hi va el futur. I finalment tenim un eix de participació, d'un foment de la participació dels joves, i en aquest sentit entenem que en tot el pla en general hi ha algunes quantes mesures en les que també podrem involucrar el jovent de la ciutat a participar de forma col·laborada del desplegament de totes aquestes mesures. Veníem d'un pla 030, ni tan sols aprovat per l'anterior govern, i ara posem sobre la taula un pla local de joventut que se centra realment en els joves i en allò que pensem que els joves necessiten o en aquestes polítiques que creiem que són més prioritàries. Sant Cugat històricament ha sigut una ciutat que ha donat molt de pes a les polítiques destinades a infància i ha obviat quasi sistemàticament el que és la franja d'adolescència fins als 30 anys. Llavors, amb aquest pla local de joventut volem posar sobre la taula totes aquestes mesures destinades també a aquesta franja d'edat de joves que ha sigut obviada durant molt de temps i que no pot seguir sent així. Aquest pla local de joventut l'hem liderat, lògicament, des de l'àrea de joventut. Hem parlat políticament, es parteix d'una diagnosi prèvia que en el seu moment també va ser participada per joves de la ciutat a títol individual, es va participar des de diferents entitats o teixit associatiu juvenil. Llavors, a partir d'una diagnosi i d'una avaluació també política de la situació en la que estem, prioritzem una sèrie de línies estratègiques. I tot i liderar-ho des de joventut, el que evidentment fem és involucrar la resta d'àmbits de l'Ajuntament que són necessaris per desplegar totes aquestes mesures. Estem parlant d'àmbits com educació, igualtat, ocupació, cultura, entre d'altres. No? És bastant evident que l'Ajuntament o els diferents departaments han d'anar a la una si volem que aquest pla local de joventut sigui realment de ciutat. Fins ara ens trobem un panorama on els plans locals de joventut d'entrada no es materialitzaven del tot, a vegades ni es coneixia per la població jove
que tenien un pla local de joventut. Ara mateix tenim un pla local de joventut que vol potenciar totes aquelles mesures que van més enllà de l'adolescència. Sant Cugat, amb els seus governs anteriors, històricament s'ha centrat molt en la infància i ha deixat molt de banda les polítiques de l'adolescència que va amunt. Estem parlant de joves fins a 30 anys. Llavors, aquest pla local de joventut es vol centrar també molt en desplegar polítiques que interpel·lin i que siguin transformadores per tot aquest jovent de la ciutat.